espíritus o un xarampió. Potser no seguro ja t'ho trobaràs. Les llistes d'espera són ben llargues, llargues. Festa d'una mútua privada. T'estalviaràs tantes cansades. El conseller Boi, el conseller Boi. Sent arribant, sóc el cap d'escat. Estan col·lapsats, fent mil horites i ha vist jubilat. L'únic avantatge és que eren de franc, per a sobre hi ha tot pagament, tot pagament. Més a una clínica privada. Les infermeres són més guapes. El conseller Boi, el conseller Boi. Sent arribat, sóc el cap d'escat. La sanitat, la salut pública, la de tots, la de totes, la teva salut, és massa important per deixar-la en mans dels polítics. La ciutadania ha d'agafar-la a les seves mans i defensar-la. Participa, ajuda'ns en aquest projecte que és el teu.